Del 7 al 13 d'agost és la data escollida per a la 7a edició de l'Open Internacional d'Escacs Ciutat de Sueca, una miqueta més tard que de costum, ja que se celebrava a finals del mes de juliol. El campionat, organitzat pel Club Escacs Sueca amb la col·laboració de l'Ajuntament, tindrà lloc al casal multiusos al carrer Cronista Burguera i les partides se celebraran a les 5 de la vesprada, excepte el dia 9 i el 12, que també hi haurà partida a les 10 del matí. El diumenge 13 seran a partir de les 9:30 del matí i després es procedirà al lliurament de premis. Demà dimarts 1 d'agost es procedirà al canvi semestral d'estacionament en els carrers del municipi que així ho tenen establert. La mesura s'aplica des de fa anys quan la Regidoria de Seguretat Ciutadana va decidir que es realitzarà semestralment per a millorar la fluïdesa del trànsit. També es pretén evitar les aglomeracions que es produïen els dies 1 de cada mes, amb els canvis i els oblits, principalment quan es tractava de dies festius com l'1 de gener i l'1 de novembre. La mesura, a més, pretén disminuir el nombre de multes i les actuacions de la grua que suposaven un considerable cost per al veïnat, ja que per a garantir la seguretat viària i la fluïdesa del trànsit dinàmic i estàtic es fa necessària la intervenció policial. El final del juliol i l'inici d'agost estan sent ben calorosos. S'esperen canvis, però haurem d'esperar-los amb paciència perquè fins a aquest moment qui manarà serà la calor. La setmana ha començat amb núvols baixos, però també amb calor i molta basca, perquè la nit ha sigut dura de passat i les temperatures també han pujat al centre de la jornada. Agost començarà amb pocs núvols i més calor, perquè encara que a primera hora hi haurà alguns baixos, no tardarà molt en imposar-se el sol i les temperatures encara sumaran algun grau al centre del dia. Dimecres serà el dia més calorós de la setmana en deixar-se sentir el llebeig, però tot indica que a partir de dijous l'ambient serà prou més fresc quan el vent es deixa sentir de mestral al nord i de llevant i gregal al centre i al sud. Com cada estiu s'han posat en marxa des de l'Ajuntament una sèrie d'activitats esportives a les platges. Pel que fa al fitness, tindrà lloc pels matins a la platja de la Llastra i Mareny Blau, els dilluns en horari de 8 a 9 i els divendres de 9:15 a 10:15. A les Palmeres i Vega de Mar, aquesta activitat es durà a terme els dilluns de 9:15 a 10:15 i els divendres de 8 a 9. En quant a pilates, els dimarts de 8 a 9 del matí a la Llastra i de 9:15 a 10:15 a les Palmeres i els dijous de 8 a 9 a Vega de Mar i de 9:15 a 10:15 al Mareny Blau. Respecte a l'activitat de Zumba, serà els dimarts per la vesprada de 7:30 a 8:30 a les Palmeres i els dimecres de 8 a 9 del matí a Vega de Mar i a la Llastra i de 9:15 a 10:15 a les Palmeres i Mareny Blau. La novetat d'enguany és el GAP. Aquesta activitat esportiva tindrà lloc els dijous de 7:30 a 8:30 de la vesprada a la platja de les Palmeres. Com cada 29 de juliol, el dissabte passat es va celebrar la romeria i la missa en honor als benissants de la Pedra. Tot i la calor, van ser moltes persones les que van voler participar en aquesta tradició que va tindre lloc a l'esplanada de la Muntanyeta dels Sants i que consisteix en demanar als sants Abdó i Senent, patrons secundaris de Sueca, que cuiden les collites de les pedregades. Aquest paratge natural privilegiat en ple Parc Natural de l'Albufera estava envoltat per uns camps d'arròs verds que denoten que el cultiu es troba ja en un estat avançat. Durant el trajecte, els i les romeres pogueren avituallar-se amb aigua, horxata o llimó granissat, cosa que va fer més suportable els més de 3 quilòmetres de recorregut des de la parròquia de la Verge del Carmen fins l'ermita. Una vegada allí es va donar inici la missa. Durant la cerimònia, com és tradició, es van beneir les espigues d'arròs i es van cantar els gojos. En la missa ocuparen un lloc destacat els majorals dels benissants i la començadoreta i les llauradoretes de la Mare de Déu. També estigueren presents bona part de la corporació municipal i representants d'organismes i entitats com ara la Cooperativa Valenciana del Camp Unió Cristiana, la Comunitat de Regants o el Consell Agrari, entre d'altres. La missa de campanya també va comptar amb la participació dels Juniors del Carme i del grup de pregària de la parròquia. Ja per la nit i amb els sants Abdó i Senent al casc urbà de Sueca fou l'hora de traslladar les imatges en processó des de la parròquia de la Verge del Carmen fins la de Sant Pere Apòstol.
Demà els oferirem dins la nostra programació de manera íntegra aquesta missa de campanya. Ahir, diumenge 30 de juliol, va tindre lloc una missa en honor als benissans de la Pedra a l'església de Sant Pere Apòstol. En acabar aquesta va tindre lloc la tradicional processó general pels carrers de costum, acompanyada pels músics de la Societat Unió Musical de Sueca. En finalitzar la processó també es va disparar un castell de focs d'artifici. I amb imatges de la processó ens acomiadem. Nosaltres tornem demà dimarts amb més informació local. Adeu!